Bé, amics i amigues, avui estem a la plaça de l'Institut Vell de Girona, que és un lloc molt estimat pels qui els agrada la literatura, perquè aquí, en aquest edifici, va estudiar Josep Pla, perquè aquí hi havia l'antic institut, i és el lloc on hem volgut que el doctor en filologia hispànica, el senyor Ramon Moncunill, recomani els 365 dies en Maria. Moltes gràcies, Ramon. Bon dia, Àngel. Bon dia. Evidentment que te'l recomano, i aquí tenim el llibre, que és petit, senzill, però a la vegada molt interessant. Fixa't, és impressionant, no?, veure com a Catalunya ha arrelat històricament segles la devoció a la Mare de Déu. Tant és així que temples, esglésies, ermites a tot el territori ha fet que en molts llocs hi hagi una advocació a la Mare de Déu, i tu la reculls cada dia de l'any amb una advocació a un lloc diferent. Escrius, que és molt interessant, la breu història de cada un d'aquests indrets, d'aquestes ermites, etc. Després el que fas, senzillament amb una pàgina tot, és mirar algun de les estrofes dels goigs d'aquella ermita, d'aquella advocació, i finalment acabes amb una breu sentència, amb unes paraules d'un sant, d'un poeta. Lope de Vega està en realitat fet, no? I la pregunta és, realment té actualitat aquest llibre? Per als creients, indubtablement que sí, moltíssima. Però la pregunta és, i pels no creients? Doncs mira, Àngel, et diré una cosa. Per una persona que no sigui creient, però sigui honesta intel·lectualment, es dona compte que la seva cultura està arrelada també en la cultura cristiana. I si no vol ser un ignorant, doncs aleshores podrà en aquest llibre visitar aquestes esglésies i veure i gaudir indubtablement del goig arquitectònic i també del que representa una cultura que és cristiana i que també és la seva, encara que no sigui creient. Doncs moltes gràcies a Ramon, i des de l'institut on va estudiar Josep Pla, des de la plaça de l'Institut Vell de Girona, ens has recomanat aquest llibre. Gràcies, Ramon Moncunill. Gràcies a tu.